Supose que acabaré donant tots estos llibres a la biblioteca. Ara no tinc temps per llegir, i la veritat és que preferís compartir el poc temps lliure que tinc amb ell. Tindre parella comporta sacrificis, i al final la lectura és un acte d'egoisme que ens aïlla del món. És preferible xerrar o veure una pel·li junts. I posada a donar coses, tota esta roba ja no em fa falta. No és del meu estil. És una llàstima perquè està pràcticament nova i em para genial, però si no vaig a posar-me-la, millor que l'aprofite algú altre. Tampoc crec que necessite més maquillatge. No vull anar sempre tan pintada. M'ho diu moltes vegades i té raó. Al natural estic molt millor, sense artificis, tal com li agrado. Que farta me tenen les classes de música. Si no vaig a dedicar-me ni a treure-li profit, per a què? L'altre dia ho xerràvem. Totes les hores que li he dedicat li les podria haver dedicat a alguna altra cosa de més profit. Les hores amb la banda, les hores d'assaig i estudi, una pèrdua de temps. Encara disfrute quan em pose a tocar, però cada vegada tinc menys ganes. L'altre dia, després de classe d'anglès, tots insistint-me en anar a fer un cafè. Que pesats! No em ve molt de gust juntar-me amb gent tan joveneta. Semblaria la mare de tots. A més, tinc feina a casa. Em cauen bé els companys de classe, però crec que si no fora perquè em fa falta per al treball acabaria deixant les classes. Parlant de cafè, que pesades les meues amigues amb quedar per prendre'n un i posar-se al dia. Si saben perfectament que no tinc temps per a res. A més, sé que no li cauen massa bé. Ni tan sols podem quedar en parella. Els donaré llargues a veure si així em deixen tranquil·la. Són igual de pesades que la meva germana. Una altra que fa igual, sempre preguntant que si estic bé, que si patatín, que si patatant. Al final acabaré enviant-la a pastar. Deuria comprendre que ara visc en parella. No deuria fer-me triar, perquè igual l'acaba perdent ella.